Hola. Bueno, fa moltíssim de temps que no me passe per així, però bueno, he estat ocupada, entre altres coses, canviant-me de look en el moño. La prestigiosa revista británica Granta, más de 130 años de Puerto Rico historia. huracanes y temblores. Yo tengo fe de que vendrán días mejores. Ey, y que saldrán nuevos colores. La vida es corta y yo quiero más amores. Los mejores autores jóvenes en lengua castellana. Un Philip al estrés y al cuerpo los dolores. Justament l'altre dia, en una de les últimes classes de l'any, estàvem parlant de l'alta cultura i la baixa cultura i tot esto. Entonces el professor deia que cal jerarquitzar, és a dir, que és necessària una jerarquia ben entesa per a orientar-nos un poc, perquè no tot pot ser igual, no? Aleshores, justament este vídeo ve pues això, a jerarquitzar. M'explico. Esta jerarquia l'anem a fer a través d'una tier list, que és un tipus de vídeo que es va posar molt de moda fa un temps en YouTube. I bueno, i què anem a jerarquitzar? Se preguntareu. Claro, esto es importante. Anem a parlar d'este llibre revista que es diu Granta. Un agraïment al meu compi de curro, Marc. Tot el tema de veus joves i tal me mola molt, aleshores em va descobrir esta revista. De fet, me la va vendre ell perquè és llibreter. Són 25 autors menors de 35 anys que hagin publicat. Es va fer una fa 10 anys i ara esta. Autors sobretot de Llatinoamèrica es repeteix molt el tema del gènere, com que crec que és una preocupació que en la nostra generació està molt present. Hi ha històries molt dures, també mola molt per a veure com estan calant diferents tecnologies o diferents maneres de comunicar-se en la literatura. Vale, jo m'he fet així la tier list, vale? Classifiques pues, les mogudes aquestes que tens així. Jo he posat 4 categories. La millor seria Shut Up and Take My Money, en plan de m'ha agradat tant el teu relat que me compraria tot el que escrigues. Majo, però no me liaria, en plan de me pareix un relat xulo. Me pareix un relat xulo. Després seria OK, en plan de està bé però m'ha deixat indiferent. I Passe Sorry Next és en plan de m'ha costat acabar-me el relat. ¡Vámonos, átomos! Venga, vámonos. La primera és esta xica d'ací, Mónica Ojeda. No sé si serà perquè fou el primer i no me'n recorde. Vaig a posar-la en Passe Sorry Next. José Ardila, este xic és colombià. Parla com d'un xiquet que se veu que no sé quin tipus de problema ha de tindre, però com que tots s'abusen molt d'ell. En plan, és un xiquet que li diuen Concho Baile i no pot evitar posar-se a ballar. Aleshores, com que molta gent s'aprofita d'ell. Jo el posaria en Shut Up and Take My Money. La següent és Paulina Flores. Jo diria, o sigui, és el tercer, però jo diria que este és el relat que més m'agrada de tot el volum, i esta xica la vaig usar en Shut Up and Take My Money perquè, de veritat, que m'ha flipat el relat este. No té molta trama, és una xica que va passejant per la seva ciutat i no sé què. Des de su celular sonava Bendiciones de Bad Bunny. O sigui, el fet de que introduïsca a Bad Bunny en un relat, jo ja, vale? És que això és el principi. I moltíssimes referències a això, a la cultura pop i tal, o sigui, me va agradar moltíssim. I ja l'últim de l'últim té un codi QR i era una cançó de YouTube que era la de Blinding Lights de The Weeknd. Me va parecer sublime això, perquè jo no sabia que això s'estava fent en els llibres, perquè clar, al final són com enllaços, però en el paper escrit, imprès, o sigui, me pareix una brutalitat. El següent és Michel Nieva. És un poc rotllo referències a Kafka i a la metamorfosi, perquè és un xiquet que és un bicho. El bicho para siempre, el bicho. No sé, és com un relat molt raro, com el final és com super caòtic i super estressant. Aleshores, el posaria en majo, però no me liaria. Mateo García Elizondo. Ostres, vale, ja me'n recordo d'este relat. Buah, este relat em va agradar moltíssim perquè diu, en el juzgado me declararon culpable de los 3 cargos y me convertí en uno de los primeros reos del planeta en ser condenado a la cápsula. A través de la ciència ficció i tal, planteja com un dilema que lo flipas, el tema de les presons i tal, a les persones que tenen en plan aquest tipus de cadena perpètua t'envien com a l'exterior, o sigui, a l'espai, en càpsules que si intentaves moure't o obrir la càpsula o el que siga, pues te morías en el espacio y si no estaves condemnat com a estar ahí en plan en la immensitat del no res. O sea, està molt guai, o sea, me va flipar el dilema i el debat que plantejava. Per això jo crec que a este xic
el posaria en Shut Up and Take My Money, només per la ratllada que vas tindre durant eixe dia que vas llegir el relat de pensar en això, no? En què faries tu, tal... O sigui, està molt guai. Gonzalo Vaz, del 85, lo mateix que el primer, en plan de... No me'n recorde, pàgina que el vaig a posar en Passe Sorry Next. La següent és Miluska Benavides, no sé, Passe Sorry Next. Viajeras bajo la marquesina. Al principi em va confondre un poc, com que te va canviant la veu narrativa. Són dos xiques que se troben en el metro. El rotllo de tensió amorosa entre dos xiques en el metro me va agradar bastant. No sé si el posaria en Majo però no me liaria o en Oc. Crec que el posaria en Majo però no me liaria. M'agradaria que continuara esta història, sabeu? David Aliaga, que me va sorprendre que una persona de l'Hospitalet de Llobregat escriguera sobre la identitat jueva. Luce un relat bastant autobiogràfic. Me va petar el cap llegir això perquè és com, jolín, és que realment el que t'ensenya és que ens falta moltíssim de context i que no tenim ni idea. Vale, entonces per això este relato el posaria en Majo però no me liaria també. Aura García Junco, crec que la posaria en OK. Martín Felipe Castagnet té un puntito de màgia que està xulo, de misticisme i tal, pues entre els escultors històricament super mega top de les seues generacions se van passant un anell que els dona com fortuna eterna o alguna així. I entonces és com el dilema d'ella de a qui donar-li. Després d'haver-lo rebut i tal, perquè com que ella s'ha d'encarregar que l'anell continuï passant, no? Aleshores crec que el posaria en Majo però no me liaria. Seguint amb Carlos Fonseca, i aquesta història jo tinc un dilema, perquè no m'agrada, en plan, se me va fer molt feixuga i molt lenta de llegir, però la estructura i la trama està molt xula, o sigui, no sé si ho posaria en OK o en Majo però no me liaria. El protagonista rep com una espècie de diaris, carpeta de planos i no sé què, amb una persona que té el mateix nom que ell. I entonces ell, arran de dir, ostres, se diu igual que jo, comença com a investigar i s'obsessiona amb la vida d'aquest senyor, és el diari d'un escultor o d'un arquitecte o alguna així. El final me va agradar molt, diu: la aguda frase de Godoy, la profecía, el caos travestido de destino me salió al paso y comprendí en ese instante como yo mismo había intentado robarle un destino a un hombre de nombre idéntico al mío. Posen èmfasis este component de la imaginació, no? De lo que podria haver sigut. El posaria en Oc, perquè sí que és veritat que la seva escriptura i tal se'm va fer un poc pesada. La següent és Andrea Chapela, de 1990. Per fi algú del 90, perquè realment estan tots al límit. O sigui, tampoc és que n'hi hagi gent tan jove. Ves a tocar-li els ous a t'abuelo. El seu relat es diu Anillos de Borromeo i també té un component de ciència-ficció aixina de l'espai, lo qual m'agrada perquè a mi no m'agrada molt la ciència-ficció i que te ho introduïsquen així com en plan este és el contexto, però no siga la trama principal, a mi em va molar bastant. I la nostra generació s'està barrejant molt el mogolló de liberalisme i de relacions superdifuses que no responen a ningú patró, però alhora ens costa moltíssim comunicar i preguntar i posar les coses clares. Em va recordar un poc a Sally Rooney, el rotllito este de les relacions, i després tenen com debats superinteressants en plan de ¿crees que volverías a enamorarte de la gente con la que estuviste antes? O sea, no sé, planteja com coses superguais i vaig connectar moltíssim. En plan, crec que el fet de que siga jove se nota moltíssim en este sentit perquè connecta molt amb preocupacions de meues i dels meus amics. No sabria si dir-te Shut Up and Take My Money o Majo però no me liaria, la veritat. De moment la vaig a posar en Shut Up and Take My Money perquè me va agradar bastant. Clar, és que són molts, estic intentant fer-ho així, pa. La següent és Andrea Abreu, és una tia molt jove, és del 1995, o sigui, té 3 anys més que jo i ho ha petat en el de Panza de Burro, que vos recomano molt. És com una espècie de burla a això de ser una dona supermoderna i superautosuficient i me faig un curs de ioga perquè m'he de relaxar de la merda de treball que tinc i és super ràpid de llegir, o sigui, la seva escriptura és molt fàcil. Aleshores, jo, com ja m'he comprat un llibre seu, a Andrea Abreu la posaria en Shut Up and Take My Money. La següent és Camila Fabri. Ni me'n recorde molt bé de què anava, sincerament. O sigui que vaig a posar-la en Passe Sorry Next. El color del globo. Sabeu això que estàs llegint algo i te'n recordes hasta de on i quan ho estàs llegint? Jo me recordo que estava en el metro i està jugant també el tema del gender reveal, en plan les festes estes que es fan per a descobrir si el bebè de la que està embarassada va a ser
xic o xica. Típica escena molt teatral de van succeint coses i al final és tot supercaòtic i tal. Crec que la posaria en Majo però no me liaria. Si fes alguna novel·la aixina de risa, jo me la compraria. Seguint amb Alejandro Morellón, pase Sorry Next. Lo siento, Alejandro Morellón. Lo siento, bebé. José Adiac Montoya. Buah, i este relat em va agradar també, recordava moltíssim a la típica història que ens conten de el naixement de Jesús. Es dona un naixement d'un xiquet que està com il·luminat o no sé què, però en algun moment com que tot això llum se li en va i és com tot lo contrari, en plan una persona superodiada, és un xiquet que desperta com el fàstic de tot el món. No sé si el posaria, potser jo crec que el posaria en Oc, en plan, a veure, tampoc sé si me llegiria un llibre sencer sobre això, però està guai, o sea, me va agradar bastant. La següent és Aniela Rodríguez, que no sé per què la foto que té em recorda molt a Julieta Venegas. Sin miedo, papito, ven y dame más. És del 92, o sigui, té 6 anys més que jo. Sembla que només sé la diferència d'edat en mi quan són a partir de 90. Matemáticas, hijo. I a mi, este relat em va agradar moltíssim, se'm fa supercurt, és super dur, o sigui, és com la desesperació absoluta d'un pare que per una irresponsabilitat mata o se li mor el fill. Jo a esta xica li diria shut up and take my money. També perquè se pareix a Julieta Venegas i jo tot el que sigui Julieta Venegas, pa'lante con la vida. I ha hagut de vindre Bad Bunny per a redescobrir-me-la. Lo siento. En fi. Estanislao Medina Huesca, del 90. Veus, este xic té 8 anys més que jo. Matemáticas, hijo. El tinc marcat i no me'n recordi. Ah, vale, jo me'n recordi. Vale. Este relat em va agradar també moltíssim. Un home que està en el cotxe com haciendo cosas en una altra dona que no és la seva dona. En plan, està posant-li les banyes a la seva dona. I entonces els para la policia. Té el component este de racisme de que el protagonista és negre, entonces el fet de que te pare la policia, cuidado, escena molt guai, sexe en el cotxe. Ojo. El posaria en Shut Up and Take My Money. El relat es diu Soporte Vital i passa el Sorry Next. Irene Reyes Noguerol, del 97. Del 97, o sea, crec que esta és la xica més jove que té un any més que jo. És com una xiqueta que ha de ser adulta sent una xiqueta. Crec que la posaria en Majo però no me liaria, supose. Cerezos sin flor, estrenada, Sorry Next. Diego Zúñiga, de 87. Buah, vale, ja me'n recorde d'este relat. Vale. Com d'un antic esportista que va batre com un rècord i al final com que fracassa en la vida després d'això. Típica flor d'un dia, la pressió i l'estrès que tens quan aconseguixes algo i la gent com que et reconeix moltíssim i és com que ja no vas a tornar a fer res. I me va agradar molt com una història bastant amena i sense més te clava el context històric i te va contant el que estava passant. L'arribada al poder de Salvador Allende i després el cop d'estat de Pinochet. El posaria en Shut Up and Take My Money. És que me va agradar molt aquesta història i la manera com entrellaçar components polítics i històrics amb una història de ficció i ja. I ja la última és Cristina Morales, de la qual també m'he llegit un llibre, el de Lectura Fàcil. He de dir que Lectura Fàcil em va agradar més que este relat. Aleshores crec que el vaig a posar en... per a que no empaten Shut Up and Take My Money i passe Sorry Next, a Cristina Morales, que sí que me l'he llegit i sí que m'agrada, la vaig a posar en Oc. I així quedaria la meva tier list. Ja està. Fin. Comentant això en el meu amic Marc, els dos vam coincidir que falta una persona d'Espanya en aquestes veus joves. No entenem per què Irene Solà no ha entrat en este rànquing. Pensem que és perquè escriu en català i no en espanyol originàriament. Ahí queda eso. Moltes gràcies per tornar a veure els meus vídeos, suposo. Moltes gràcies per estar ahí, encara que no tinga una periodicitat de youtuber. Ens veiem en el proper vídeo.